Benvinguts al debat de Comunicatur, un nou temps per estudiar, per analitzar i per reflexionar sobre la indústria turística. Avui ens acompanya Àngel Vidal, ell és el director del Patronat de Turisme de la Diputació de Lleida. L'organisme que, de fet, és el responsable de la promoció turística i de la marca Terres de Lleida. Els direm que aquest patronat és el patronat que gestiona l'extensió més gran de territori de Catalunya, és a dir, que ja ens podem fer una idea de la diversitat que ofereix el territori envers la promoció. Senyor Vidal, moltes gràcies per acompanyar-nos, benvingut al nostre programa. Hola, moltes gràcies a vostès per convidar-me. La diversitat seria una de les característiques més importants de les Terres de Lleida? Sí, jo crec que sens dubte és el territori català que és més divers. Alguns analistes diuen que, per exemple, Catalunya és com una petita Europa i jo crec que Lleida encara és aquesta essència d'aquesta Europa menys el mar. Però sí que tenim molta aigua, tenim moltes zones planes que són molt atractives, tenim mitja muntanya i tenim alta muntanya i per tant a les Terres de Lleida doncs tenim aquesta diversitat que sens dubte segurament d'altres zones turístiques de Catalunya no tenen. Doncs justament d'aquesta llunyania del mar i de moltes altres coses en parlarem, senyor Vidal. Permeti'm que li presenti els col·laboradors que habitualment formen part d'aquest debat. Jordi Blanc, responsable de l'empresa Meta8, professor del CET i molt experimentat en qüestions de promoció turística. Benvingut, Jordi. Gràcies. I també està amb nosaltres l'Enric Domingo. Ell és el director de Comunicatur. Gràcies, Enric, per estar una vegada més amb nosaltres i disposats, m'imagino, a parlar sobre les Terres de Lleida. Caldria potser, senyor Vidal, abans de començar amb el debat, que féssim una mica una descripció d'aquest territori, del territori de les Terres de Lleida, el territori que abarca el patronat. Sí, les Terres de Lleida, com comentava abans, són molt diverses. Tenim el que és la seva capital, que és la ciutat de Lleida, amb més de 130.000 habitants, que sens dubte ja és un atractiu de per si important a nivell de patrimoni, a nivell de shopping i a nivell de gastronomia. Per exemple, tenim el que és la Seu Vella, el Museu de Lleida o la recent inaugurada Llotja, que és un palau de congressos que impressiona per la seva magnitud i a hores d'ara ja és el segon de Catalunya després dels palaus que tenim a la ciutat de Barcelona. I un aeroport. L'aeroport és molt important, està a 15 quilòmetres de la ciutat i sens dubte és ja una infraestructura que situa Lleida en molts mapes que fins ara no hi eren, no només en mapes d'aquí de casa nostra, sinó sobretot en mapes de la resta de l'Estat i a nivell internacional, el fet de tenir aquestes connexions i el fet de també d'haver entrat en aquesta dinàmica com un aeroport regional que és, regional a nivell europeu, també de les companyies low cost. Això fa que l'arribada de visitants d'altres països que fins ara no teníem ja s'ha començat a notar. Després tenim tota una zona molt interessant del que són zones humides. Tenim l'aiguabarreig del Segre, Cinca i l'Ebre, tenim l'embassament d'Utxesa o l'estany d'Ivars, que són zones de la plana de Lleida que són molt atractives, per exemple, per la gent que li agrada l'ornitologia, per la gent que li agrada la natura i que cada cop més, tan interessats en el tema, gent d'aquí com gent de fora, com moltes escoles, venen dia rere dia i setmana rere setmana a visitar aquests atractius. També tenim la zona dels castells, que recentment han posat en valor la zona el que anomenem la ruta dels castells del Sió, que abarca des de Balaguer fins a Cervera, creuant les comarques de la Noguera, l'Urgell i la Segarra, i que conjuntament amb la Generalitat han posat en valor. Són uns castells visitables i que, sens dubte, expliquen la història de Catalunya. Si anem pujant, arribem cap a la zona del Montsec, allà tenim una serralada de mitja muntanya prepirinenca que s'està descobrint i a hores d'ara s'ha posat en funcionament ja fa poc més d'un any el que és el Centre d'Observació de l'Univers, que és un dels millors llocs de la península ibèrica per veure les estrelles, segons els entesos. El millor lloc de l'Estat està a les Canàries, no? Però aquí sí que tenim a més de 1.000 metres una zona de poquíssima contaminació lumínica, de les poques zones d'Europa que tenim així, i a hores d'ara està sent ja una instal·lació molt visitada. Fins i tot han posat en valor una acció que és molt entranyable per nosaltres, que és música en directe observant les estrelles. És una atracció que molta gent està venint al nostre territori per veure això.
i a dia d'avui és la segona instal·lació de pagament després del conjunt monumental de la Seu Vella de Lleida, amb més visitants, i a dia d'avui ja estem al voltant de vora 30.000 visitants en aquesta instal·lació, jo crec que magnífica. Després ja pujaríem cap a la muntanya, on podem trobar els atractius, per exemple, dels esports d'aventura, les aigües braves i tranquil·les, el riu Noguera Pallaresa, tota la zona de Sort, Llavorsí, Rialp, i a més amunt el que és la zona esquiable més àmplia de l'Estat. Aquests són dos dels grans ítems que tenim a casa nostra, és a dir, tenim la zona esquiable més àmplia de l'Estat i la zona de concentració d'esports d'aventura més gran i més natural, amb esports que van des de l'aigua, com comentava abans, passant per la terra, el senderisme, la hípica, la BTT o l'aire, on tenim magnífiques zones per fer parapent. I en tota aquesta descripció, que ha anat des de la Plana, des del Segrià fins al Pirineu, que quantitat i quantitat de producte turístic. Però abans de seguir parlant del producte turístic específic, potser també caldria, i això segurament els nostres col·laboradors ho tenen present, potser també caldria parlar una mica de com es promociona, com un s'atensa a l'estranger per vendre tota aquesta oferta, com es creen productes que vagin exactament adreçats. Jo no sé, Enric, si tu vols entrar en aquesta qüestió de la creació i la promoció del producte turístic, en definitiva? Sí, a mi em sembla que Lleida té aquests productes molt concrets i que, a més, són molt coneguts. A mi el que m'agradaria saber una mica és l'evolució que han tingut fins ara i una mica també vincular aquests productes a la nova connectivitat que té Lleida. Saber, per una part, com evoluciona, per exemple, l'esport d'aventura, que en un moment determinat ha estat una senya d'identitat del turisme de Lleida, i quin grau de turisme estranger hi està acudint-hi regularment i en quines condicions. I si aquesta connectivitat, nova connectivitat que teniu, sigui via fèrria amb l'AVE, sigui amb l'aeroport, augmenten les perspectives i quines expectatives teniu, o si pot ser que no influeixi tan directament com va passar en el seu moment quan va arribar l'AVE i es va dir que promouria molt l'esquí, especialment a la Vall d'Aran, i sembla que finalment no ha estat així. Sí, sens dubte el que comenta l'Enric és molt interessant en la qüestió de que les noves infraestructures d'alguna manera et connecten o a vegades et desconnecten, no? És a dir, són vies d'entrada però també són vies de sortida. A hores d'ara, l'estratificació per procedència del turista que ens arriba a la ciutat de Lleida el situaríem entre un 65 i un 70 a nivell de turista domèstic de Catalunya, amb una gran importància del que és l'àrea metropolitana de Barcelona, un 15% de la resta de l'Estat i la resta fins a arribar en aquest 100%, entre un poc més d'un 15% de diversos països europeus, i per aquest ordre tindríem el que és França, de manera destacada, després tindríem els països del Benelux, i després hi ha una diguéssim, tercera posició més o menys compartida, el que fos el Regne Unit, Alemanya, i un cas molt curiós que és Israel, que si voleu parlem de la curiositat que tenim a Israel. Després arribaríem a mercats com poden ser el mercat italià, per exemple. El que hem notat amb la irrupció de la posada en funcionament de l'aeroport des del mes de febrer d'aquest any 2010, doncs ha estat precisament que on hem tingut connectivitat directa, que ha estat inicialment el mercat francès a través d'una línia en París, que ara ja no funciona de manera indirecta, es fa una indirecta amb una connexió a escala a Barcelona, Lleida-Barcelona-París, per exemple, i el mercat alemany amb una connexió amb Frankfurt i amb una connexió també al mercat italià amb Milà, doncs ha fet que hi hagués més arribada d'aquesta tipologia de turistes, sobretot en el que ha estat caps de setmana, i es nota molt que, per exemple, el turista arriba, lloga un cotxe i després se'n va pel territori. Visita la ciutat de Lleida, una de les nits que està aquí, i després, sobretot, amb el cotxe fa vida lliure per la muntanya. A aquest fenomen també se li ha d'associar el que comentava abans de low cost, d'internet, és a dir, a hores d'ara el que és la comercialització del producte turístic va molt lligada cada cop menys al viatge organitzat i més a l'autoorganització i autogestió d'aquest viatge, des de la compra del bitllet d'avió,
del lloguer del vehicle, de les nits d'hotel, dels trajectes, etc. Això ha fet que també les nostres empreses i nosaltres com a ens de promoció anem canviant aquest xip i donem, per exemple, molta més força al que és la difusió per internet dels nostres atractius i dels nostres continguts i també ajuntar aquesta difusió de la promoció que fem, per exemple, a través de la pàgina web o de campanyes específiques amb la que és la compra d'aquest servei mitjançant els proveïdors més directes que hi ha en el nostre territori, com poden ser les companyies aèries, com poden ser les federacions d'hostaleria del territori i a través d'aquestes doncs, també amb empreses de serveis turístics complementaris des d'una estació d'esquí fins a una empresa d'esports d'aventura o fins a unes entrades d'un museu. Jo crec que la tendència del gruix turístic va cap aquí, tant si és turista domèstic com si és turista internacional, i més si ens movem en aquests mercats en els quals, diguéssim, el mecanisme de funcionament és molt similar a l'hora d'aquesta compra de serveis turístics. Tot i així, encara el gruix de turistes internacionals que ens arriben via terrestre, perquè tant el mercat francès com el mercat del Benelux, per exemple, la via que agafen, sobretot en època estival, és per carretera. He llegit, perdona, Jordi, vaig llegir que s'havia arribat a un acord amb un turoperador, em sembla que era Thomas Cook, per portar turistes russos. Què hi ha d'això? Per esquiar era. Per esquiar. Sí. Per esquiar. I si aquests turistes russos que van a esquiar, quin tipus de paquet tindran? És a dir, us ocuparan les pistes entre setmana, per entendre'ns, un moment de baixa ocupació? Seran uns paquets, diguem-ne, de setmana, ja que venen de Rússia, o serà cap de setmana? Sí, això és un tema molt interessant perquè els turoperadors internacionals més importants, tant els britànics com els russos, que mouen grans quantitats d'esquiadors, han situat en el seu epicentre geogràfic de comunicació amb el Pirineu el que és l'aeroport de Lleida-Alguaire, i això és molt interessant per nosaltres perquè estem competint en aeroports d'arribada d'esquiadors com poden ser el mateix aeroport del Prat, Girona o Toulouse a la part francesa. Aquests turoperadors han vist que les condicions que oferíem i la situació geoestratègica és magnífica, no només per les nostres pistes d'esquí, sinó també, per exemple, per les d'Andorra o alguna fins i tot del Pirineu d'Osca. I, per tant, el més important, estem situats al mapa i estem centrats en l'agenda d'aquests turoperadors. Tenim ara un inconvenient, que és temporal, que és que encara no podem volar fora de l'espai Schengen, i això inclou aquests mercats que ara comentava. Però les gestions que s'estan fent ja durant tot l'hivern vinent, això ja estarà resolt. Fins i tot una part d'aquest hivern podem tenir algun vol des d'aquests països, de manera de turoperació o de manera de vol regular, i sobretot les gestions que s'estan fent són en diversos turoperadors. Aquest any, aquesta temporada, que ja estem ara, doncs tenim ja un acord signat per 5 anys amb un turoperador estatal, que és Pirenair, que fins ara volava només a l'aeroport d'Osca, i ara vola també al nostre aeroport, portant turistes d'esquí amb paquets, tal com comentaves, des de Galícia, des de Madrid, amb extensions a passatgers de Canàries i des del mercat portuguès, i són paquets tant de cap de setmana com paquets setmanals, i tal com comentaves tu, desestacionalitzen molt el que és la temporada d'esquí dels ponts i del cap de setmana. Funcionaran des del mes de gener fins al mes de març i jo crec que seran molt positius. I per l'hivern que ve tenim ja un acord signat amb un important turoperador que és Nilsson, que ens garanteix més de 20.000 esquiadors britànics d'aquesta temporada vinent, i tenim converses amb turoperadors russos que sí que, sens dubte, ja han apostat per aquest operador. Algun volia venir aquest hivern, però les dificultats burocràtiques han impedit que això pugui ser, però sí que estem a la seva agenda. Les estacions lleidatanes deuen estar contentíssimes. Sí, estan contentes. El que passa que entrar també amb la turoperació no tot és flors i violes, és a dir, sí que et garanteix un nombre important de visitants, de turistes, però també... S'han de pagar uns impostos. Això mateix, les condicions que apliquen, diguéssim, també són, diguéssim, complexes per al receptiu. És que hi ha una tendència natural. Sovint la gent, sobretot la gent que porta l'oferta turística, se n'oblida que un turoperador és un senyor que està 24 hores al dia negociant.
Quan tu estàs 24 hores al dia atenent els clients, muntant hotels, etc. Això s'ha de tenir en compte. No, jo una mica el que anava a preguntar ja s'ha anat contestant amb les diferents intervencions, que era feta la diagnosi exacta de lo que és, i a més en coneixement exhaustiu de lo que és l'oferta, el territori, etc. Hem parlat també de la demanda. El que m'agradaria saber és quina és l'estratègia o els punts bàsics de l'estratègia que el propi patronat durà a terme els propers anys, precisament per encaixar aquesta oferta amb aquesta demanda. Una cosa és anar recollint, no diré salto de mata, perquè no és el cas, però anar recollint oportunitats de negoci que el propi mercat et presenta, no? L'aeroport, aquest turoperador, aquest, etc. Però l'estratègia definida, clara, per tal de posar a l'abast de la demanda amb una certa continuïtat i anys vista per part del patronat, sí que m'agradaria saber quina seria, què és el que teniu pensat? Jo crec que a hores d'ara estem en un moment en el qual hi ha una sèrie de símptomes, alguns vinculats a les dificultats econòmiques i d'altres no. El turista cada cop més, el fet de contractar les seves vacances, és una qüestió que planifica molt a salt de mata. És a dir, què vull dir això? Que molts cops decideix anar en un lloc o en una zona geogràfica, però no acaba de contractar una nit d'hotel o no acaba de contractar un vol fins a darrera hora. I això també fa que molts empresaris i molts ens de promoció haguem de canviar una mica el xip. Abans ja comentava que una de les estratègies que estem girant molt és tot el tema d'internet. És a dir, ja ens estem adonant, tots els mercats s'estan adonant, que cada cop més percentatges d'aquests mercats madurs que comentava abans, madurs en el sentit de que són uns clients que coneixen, que viatgen molt, que són exigents, que per tant fan funcionar molt internet, necessiten que en aquest cas nosaltres com a territori geogràfic receptiu estiguem preparats. Encara també estem, moltes de les nostres empreses, i això ho coneix molt bé el Jordi, doncs encara a hores d'ara no estan prou al dia en el que és la comercialització i la internacionalització dels seus productes, per exemple, en les seves pàgines web. Això és un esforç que estem fent també en elles de difusió. La nostra pàgina web, per exemple, està en 11 idiomes i això és un aspecte, jo crec, fonamental, i anem avançant en la comercialització a través d'aquesta pàgina web. Una de les estratègies que també seguim és, jo crec, afiançar els mercats que tenim consolidats. No és una època en la qual puguem engegar noves aventures en d'altres mercats que creiem interessants, perquè jo crec que en els mercats propers que he comentat abans tenim encara moltes oportunitats, són mercats de molts milions de viatgers, són mercats que tenim alguns d'ells connectats via vols directes i per tant jo crec que tenim moltes possibilitats de creixement i sens dubte jo crec que el fet de l'estratègia d'una promoció, en aquest cas en fires, en aquest cas en events, en aquestes destinacions que abans comentava, també cada cop un contacte més directe amb el turoperador que conegui el nostre territori, com un cas que tenim recent, des que molts turoperadors han visitat l'aeroport de Lleida-Alguaire s'han quedat gratíficament sorpresos, no només de com és l'aeroport físicament, sinó que és el que busquen ells, i abans comentava el Jordi, de la versatilitat de moviments, de transfer, etc. Jo crec que els actius d'aquesta proximitat des de les vies de comunicació cap al destí turístic en si, combinada amb la qualitat del que són els nostres establiments, és una estratègia que hem d'utilitzar. I cada cop més hem de comptar amb els privats. A hores d'ara hem establert una cosa que no teníem, que és la taula de la neu, per exemple. És a dir, a l'hora de negociar amb potents turoperadors que fins ara no teníem, doncs hem d'anar a donar el que és els ens públics i els ens privats, perquè si no pot passar que hi hagi disfuncions per una banda i per l'altra que competència de mercats propers, en aquest cas de la neu, com poden ser el mercat andorrà o el mercat aragonès, doncs que utilitzen estratègies més agressives en aquest sentit. Jo crec que el producte el tenim, la qualitat la tenim i es tracta d'anar encaixant tots aquests punts. Senyor Vidal, sembla que la tendència continua sent que els pressupostos institucionals vagin a la baixa. Jo no sé des del patronat com es contempla aquesta situació de cara a la promoció. Bé, el nostre pressupost també anirà a la baixa, el que passa que hem intentat també salvar, diguéssim, els aspectes econòmics que tenen més en compte, per una banda, la promoció
i per l'altra, com ja anava apuntant, també tenir en compte el partenariat privat. Jo crec que els privats també a vegades fan promocions específiques dels seus productes i crec que una promoció conjunta del mateix producte en mercats i segments de clients determinats ha de fer que una mica entre tots n'hàgim de fer de la necessitat virtut. I per tant jo crec que els contactes i les converses que tenim tant amb els ens territorials com poden ser ajuntaments, consells comarcals, la mateixa Generalitat a través de l'Agència Catalana de Turisme, com amb els privats, com poden ser cadenes hoteleres, com poden ser les estacions d'esquí o les empreses d'esports d'aventura, per donar, diguéssim, una diversitat de diversos agents privats, doncs estan funcionant. I abans ho comentava, crec que no hem d'anar en aquests moments a fer noves aventures, sinó que el que hem de fer és consolidar aquests mercats que a hores d'ara ja sabem que ens funcionen. Enric? Jo estava pensant ara amb el turisme de convencions, de reunions, especialment quan comentaves el tema de la llotja. Quina és la situació? És un segment en el que vosaltres apostareu? Quin tipus de congrés, quin tipus de reunió és el que aneu a buscar? Des d'aquí sempre hem estat molt crítics amb l'obertura indiscriminada de palaus de congressos que finalment, sense una política comercial idònia, acaben convertits en un recurs desaprofitat, amb magnífiques instal·lacions que al final moren d'inanició, perquè els hi manca el seu objectiu principal, que és aquest turisme de reunions. Quina és la situació, en aquest cas, a Lleida Ciutat? Sí, a Lleida Ciutat, a través del Lleida Convention Bureau, i que té un acord també amb el Catalunya Convention Bureau, jo crec que és una instal·lació magnífica, és una instal·lació molt funcional, i l'estratègia que s'està buscant ve també molt vinculada a les fires i events que ja s'estan fent a la mateixa ciutat de Lleida i sobretot en el sector agroalimentari. Nosaltres som una potència estatal en aquesta àrea, no només en el sector purament primari del que és l'agricultura i la ramaderia, sinó sobretot el que és la transformació. I les fires i els events que estan tenint més èxit van també en aquest sentit, és a dir, podem tenir congressos de veterinaris especialitzats en un determinat aspecte de ramaderia, tenim trobades de científics vinculats, en aquest cas, en aquest aspecte, una de les millors escoles que tenim d'enginyers agrònoms al que és tot l'estat està a la ciutat de Lleida. Jo crec que és un dels aspectes més interessants, i tot això combinat també amb el que és l'alimentació en general. És a dir, jo crec que no podem ja desgranar el que és la producció i la transformació del producte agroalimentari amb el que és el consum, i cada cop més també alguns dels events que s'estan treballant en aquest sentit van vinculats a congressos i fires d'una alimentació sana, d'una alimentació saludable i sobretot també d'una alimentació que hi ha un sector de la població que està cercant, que és aquest. Podríem parlar des del moviment Slow Food, que té una important implementació a les Terres de Lleida, fins a molts productes vinculats amb la compra directa, la compra pagès, el cultiu ecològic, etc. És a dir, tot aquest magma ja s'estan fent events en aquest sentit, i crec que és un potencial en el qual val la pena especialitzar-nos, perquè segurament d'altres ciutats de Catalunya o de la resta de l'Estat, doncs segurament, com tu comentaves, poden tenir una diversificació més gran, però el nucli dur d'aquests aspectes jo crec que Lleida és un potencial que encara pot explotar. Estem en l'últim minut del programa, per tant, més que una pregunta, Jordi, et demanaria gairebé una reflexió sobre la promoció turística a les Terres de Lleida. No, la reflexió seria ara, mentre estava parlant l'Àngel, sobre aquesta transversalitat de turisme lligat a gastronomia i tal, pensava en lo fantàstic que és aquest sector, perquè precisament t'acabes fent imatges idíl·liques o no sobre determinades destinacions, a vegades amb tipus d'oferta que no tenen res a veure amb el que és estrictament turístic. Si pots arribar a anar a una destinació únicament perquè te'n recordes dels seus cargols o de les seves pomes o dels seus... Qüestions gastronòmiques, a més, a les Terres de Lleida tenen un munt de jornades gastronòmiques que potencien el producte del territori. I sempre les han vinculat a accions turístiques estrictament, em sembla una idea fantàstica, després han estat també copiades per moltes altres destinacions. No, anava a preguntar-li només si teniu estudiat, i suposo que sí, quins són aquells ítems, aquelles icones
que més o menys els catalans poden tenir en el cap, però que la resta de mercat relaciona amb Lleida. Molt breument, senyor Vidal, perquè estem acabant. Sí, aquest any fa 10 anys de la Declaració de Patrimoni Mundial de la Humanitat de la Vall de Boí. Les esglésies són, i el Pantocràtor de Boí són aquestes icones. Tenim la neu, tenim els esports d'aventura, tenim, si parlem de gastronomia, des de l'oli, des del vi, fins als bolets, o passant pels cargols, que sens dubte són aquests ítems. I també, com comentava abans, el que són els castells d'interior, sens dubte, són algunes de les icones que fan que el turista identifiqui molt bé Lleida i el que pot trobar a Lleida visitant, tastant, gaudint totes aquestes coses i, per tant, disfrutant-ho. La xarxa de pobles amb encant, en la que s'han escrit ja 27 pobles, i també el Tren dels Llacs seria un altre producte, però clar, es fa difícil definir tots els productes turístics que hi ha a les Terres de Lleida. Són dos nous productes, Carme, que hem creat conjuntament amb els empresaris i els ens territorials i estan tenint un èxit desbordant i sens dubte continuaran funcionant. Senyor Vidal, moltes gràcies per acompanyar-nos. El temps ha passat rapidíssim i les Terres de Lleida donen per molt més, evidentment, però en qualsevol cas hem volgut apropar-nos a aquestes qüestions que són tan importants, especialment en aquests moments, la promoció turística i la creació de nous productes. Gràcies per venir al nostre temps de debat. Gràcies a vostès. Senyors, gràcies. Fins la propera. Gràcies. Encantada de retrobar-los. Moment d'acomiadar-nos, doncs, però ja ho saben, tornarem a parlar, com sempre, de la indústria turística. Adeu.